Ho diré lentament, com qui desfulla margarides pètal a pètal. Així, tan lentament com es fan eixes coses sense massa importància i els actes petits de la vida. Ho diré o no ho diré? Voldria dir-ho i no puc més, i em desconcerta el prodigi del sol, la incerta pena de les meues mans, el moviment migratori dels ocells i dels àngels, tot el perfecte equilibri dels núvols. La gent encara no s'adona d'això, i creu que sóc una dona senzilla i tan transparent com un got de vidre. Però jo sé que tinc un pam de corca en cadascun dels replans del meu cos i un inici de crits que s'arrenglera per la gola, que m'omple les butxaques com un grapat de monedes de coure. I a de si ara manlleva els sentiments dels altres per estalviar-me els meus, que són de l'ample d'una absència, i han pres aquell color marcit que prenen les coses quan ja no ens serveixen per a res. Encara no estem morts completament, però tot sembla, com dit, massa baixet al voltant nostre. La crida de la mort és força urgent per a rebutjar-la, per a fer-nos sords a aquesta remor de segles. O com desitja arrapar la terra amb les ungles, mossegar-la amb les dents, per ésser més prop del misteri immens, tristíssim, de la vida, que ens trobarem un jorn sense demanar-la. Els homes parlen del darrer gol, les dones trauen llurs mocadors negres, i en la calitja de la tarda les mosques van deixant petites taques. Malgrat això no estem morts completament, i fent un lleuger esforç podríem eixir del nostre cau i estimar de bell nou aquest país, i escampar una altra veu nova entre els homes, com una eterna sembrada de blat. Socar que batega involuntària, amb desitjos de vinya eterna, perpetuada en 1000 gotes de vi negre o en aquell bol de pàmpols daurats. Però m'ignoren encara tots els vents suaus que es dicunden la terra com un sospir calent, i la llei nova de l'home sempre contra els altres homes que empenyoraren llurs veus a un afany trist, a una pàtria envellida. De vegades, però, hi ha un petit alè de tebiesa dins la meua ànima, el foc, el caliu levíssim d'un altre foc més lleu, quasi defallent. I jo oblido aleshores que també sóc un grapà d'ossos que caminen, que s'asseuen de tant en tant sobre la terra i masteguen el fang i l'argila, perquè mite i poble són el mateix. El riu era una petita mar andarega, un camí d'aigua clar, relliscós, entranyable, el gran mirall de tots els arbres i la riba. Per això l'estimàvem uns quants desarrelats. El riu era la mar dels pobres. Era una mar humil, casolana, petita. Caminava silenciosament, taciturna, i deixava el record trist i amarg que escampem per la vida els poetes i tots els vagabunds. M'he llevat de matinada per veure el ritme de la gent que treballa. La llum grisa, tota la pols que ha restat ahir, els papers, les fulles grogues i les puntes de cigares escampades pels carrers, com la deixa d'un món que va passar la vespre per la ciutat. És trist alçar-se d'hora pensant en la calor del llit i en aquell silenci que deixaren tancat a la nostra llar. I així, entre el soroll de la vaixella i de la dona que escombra, aguardaré el dia dins un bar. Aguardaré el dia si abans m'endelge la recança cor enllà. Ai, si el cor fos un calaix de fusta vella,
dolorosa fusta de cirerer. Això ho pense ara perquè estic tota sola, arreglant els calaixos del dinell i els pensaments volen o juguen a volar. Si el cor fos un calaix, ací el didal d'argent. Al raconet, els mocadors. L'ordenaria nugant amb llaços blaus les cartes d'amor. I aquest rosari de grans mínims, negres com olives del cuquello, el passaria, després de tant de temps. El teu anell i el meu, si el cor fos un calaix, ja haurien oblidats, com jauen ara, amb dos noms que el tedi esborra a poc a poc. Des de la cuina m'arriba la remor dels plats, de les cassoles. M'arriba el cant suau de la dona que renta el peix sota l'aixeta abans de fer l'arròs. També m'arriba l'olor de les branques d'olivera que cremen a la llar i el cruixit de la porta del rebost. Ara estic al més clos de la casa, intente d'oblidar-me de tot i escriure versos sapientíssims. Però de sobte veig les escates que embruten la roba de la dona que cantava per oblidar els plats, l'aixeta, els peixos. I aleshores comprenc que és impossible evadir-me del món on sóc immersa. Polsim de temps de records, ara soterra el meu goig. Per la mort arribe a tu, poble meu. Pel senderó dels vençuts sense glòria jo voldria salvar-te del silenci i de la front. Però tu et vens, et dones als de la llengua imperial i les cuirasses de llauna, i festeges cascun dia al cantó d'una història que ja no serà teua ni perfecta, poble meu. O deixe córrer. M'he buidat de paraules, com qui vomita de matinada en un carreró amb llum de gas. Ai, també haguera plorat si les llàgrimes fossin una cosa disponible ja a mà, com la clau de casa, el paquet de cigarretes, un bitllet d'autobús, i es les poguessin traure de la butxaca o del cabàs d'anar a la plaça. Ara, la meua gola definitivament és un camí de suro i els llavis són freds i han començat a clivellar-se com un canter vell. Car ja estava molt farta del bon dia, passa-ho bé, anem-nos a la platja, dona'm un bes, sí? No. Estava farta de les converses lleugeres amb les quals podríem formar un volum en dotzau i encara ens restaria un bon grapat de fulls per fer paperines i omplir-les de tramussos. Clar, que tot això vol dir que file massa prim i que alguns dies m'ensorra la tristesa, perquè, realment, res no em sembla tan verd com un somni o com les flors marcides que guardem anys i anys. A voltes, per trencar el tedi i la rutina, pintaria ninots per totes les façanes i enviscaria arcàngels amb arrop i aiguamel. Però, a l'encems, em lligue les mans i ho deixe córrer. Demà us diré la meua mort quina és. Ara no puc, perquè he de parar taula i amanir el rostit als que confien en mi i apleguen a migdia, cansats dels llibres i del tall. Jo també estic cansada per no poder fugir, per no llençar els pensaments a filagarses pel cancell que ens separa del riu. De tant en tant, les meues mans es neguen a tot, com ocells massa lliures i, aleshores, voldria haver plantat un àlber al racó de l'hort i perdre'm entre el seu fullam com en una mà suau. Però això són idees, no més, que es nodreixen d'un silenci calent i suren i s'afonen. Jo també em negaria, demà us diré la meua mort. Per la Ribera Baixa.
Avui he sentit com l'estiu se'n va cap a altres continents de perfecta geografia i no fer res perquè es deture un poc més sobre la cendra del meu país, que tan augustament ha resolt els seus problemes climatològics, amb novenes i crèdits a pagar a llarg termini. Els llauradors somriuen a miques des de l'alta garbera que la fam del poble fa immensa, i a mi em dol tanta llibertat com s'escampa en la vesprada, i l'olor calenta i aspra de l'arròs que s'asseca sota la benignitat del sol. La barca avançava per camins d'aigua i de fang, amb palla i suor, amb remors de marjal encara imperceptibles. I jo, aclaparada per la tristor dels alces, em feia còmplice de tot i em lligava les mans, voluntàriament, per no deturar l'estiu, per no salvar el meu país. Tinc por d'escriure, però no puc deixar d'escriure per tanta cosa morta, pel mite de la dona, pel treball de la dona, pel dolor de la dona, per tanta cosa morta. Hem pastat la farina, presenciat en silenci com queien alguns homes, o tallàvem la rosa que més tard posaríem com emblema del tàlem, i fèrtils com la terra hem repetit la saba sense un cri de protesta. Però no és prou encara, per tanta cosa morta, per la nova consigna que soterra en la boira aquells petits reductes. Per tanta cosa morta, no puc deixar d'escriure. Jo pagaria rescat pel meu silenci. Hi ha coses que fa bonic dir-les en primavera. Dir-les amb llenguatge senzill, d'anar per casa, i el més perfecte equilibri entre la veu i el crit. Clar que són coses meues, sense gens d'importància. Pensaments i tot això, que no pesen gaire. De vegades, però, les cremaria totes, com un castell de fusta, per sentir-me més lliure, per saber-me lleugera i amb el cap ple de vent. Després, torne a pensar en elles, en les coses, com si juguera a amagar la tristesa o a fer la rateta pels carrers amb un espill. I la sang se m'ablama i encreix tant que recobra l'amplària més correcta d'una taca de tinta. Llavors jo pagaria rescat pel meu silenci i a sol post eixirien tots dos a córrer món, agafats de les mans com aquells que s'estimen. Ai, per què tots els dies són semblants i els hiverns? Cascun matí és semblant a l'altre i al capvespre, si aguardem un fetis sòlid, ens puja per la pell la monotonia. M'esmolaré les dents amb una pedra o rentaré els meus ulls amb brins d'encens. Sí, faré coses estranyes, coses prohibides com combregar fulles o pètals i resar al Déu de la tendresa. De vegades desitge apedaçar les hores amb retalls de colors, penjar dels arbres serrells de llauna, agranar la boira, amistançar-me amb els records, sembrar l'erm de papallones. Però tot això és un intent de rebel·lió massa lleu, un intent només que viu el que la flama d'un fòsfor i es fon després de cremar-nos els dits. I pense que les meues idees i la carn possiblement també encruixen d'indecència i de pecat.
al meu cor un formigueig de versos. Les meues mans formiguegen de versos i me les mira a tota hora i no hi veig res. Hi ha dies que tem parlar amb els amics i fins i tot tem mossegar el pa i la fruita per no esvanir el formigueig de versos que duc sota la pell i a flor de llavis. Tinc a la gola, al pols, un formigueig de versos i a les cames també. Aquestes cames que pels versos entremolen tan lleument com si en llevàs de jeure amb un home, ara mateix.